L'Ajuntament de Torrent ha preparat una setmana repleta d'activitats culturals, festives i tradicionals en commemoració del 9 d'octubre. El programa ha arrencat dilluns 1 d'octubre amb la inauguració de la Fira del Llibre, situada en la plaça Unió Musical. A banda de la Fira del Llibre, que la porten des de la delegació de biblioteques, que es va de l'1 al 7, des de Cultura hem preparat una setmana o més d'una setmana, no? Que són 9 dies, moltíssimes activitats. Des del dia 1 estan fent diferents activitats amb sorpresa inclosa. Començarem el dia 1 en visites guiades a la nostra torre, a la nostra benvolguda torre, nocturnes. Tindrem dos torns cada nit per a que la gent puga accedir dins de la torre i puga veure des de dalt, no?, com es veu Torrent. A més, en esta setmana tindrem una sorpresa dins de la torre, que estaran els dos trajes, tant del capità Cristià com de la capitana Mora, en els que varen desfilar en la baixada, no? Aleshores, la gent de Torrent podrà veure de prop i sos trajes confeccionats per a d'ell exclusivament. També hi haurà animacions infantils amb tot tipus d'activitats. Després tenim, per una banda, tenim animacions infantils en cadascuna de les places de la nostra ciutat, i per part, la part cultural la tenim des de la música, no? diverses actuacions de música, com pot ser un concert de l'Escola Coral de Torrent i un altre concert dels majors de l'Horta Sud, no? Que cadascú, pues, ens farà un repertori de cançons i de músiques. I després tenim la part de ball. De cara al 9 d'octubre hi hauran actes més institucionals, amb novetat inclosa. El dissabte i el diumenge a la torre tenim, bueno, pues, tallers de xiquet, no?, de jocs infantils, i el diumenge tenim una cosa novedosa, i és una degustació cultural de totes les nostres associacions, de les cases regionals que tenim de diverses autonomies, com les cases les manxegues, no?, les andaluses, extremenyes i la valenciana, que ens faran una degustació de la seva gastronomia. Un dels plats forts del programa és l'exposició Fonoteca a la Barta, músiques valencianes. I ja el dia 8 tenim una exposició molt important d'un torrentí que ens cedeix una fonoteca molt important per a Torrent. I el dilluns farem l'exposició només d'una banda, només de músiques valencianes, ja que estem en el 9 d'octubre. La Setmana Cultural culminarà el dia 9 d'octubre amb la processó cívica i homenatge a Jaume I. No només l'Ajuntament és el que fa esta setmana del 9 d'octubre, sinó els col·lectius i les associacions són els que participen i ens aporten aquest gran d'arena i ens mostren a la ciutadania, pues, allò que sabem fer. Així que esteu tots convidats, tots i totes, per a vindre a Torrent. El teixit associatiu, d'alguna manera, també fa possible totes aquestes activitats junt a l'Ajuntament de Torrent.